Molt bona nit, benvinguts al Rondo, a la 2 de Televisió Espanyola a Catalunya. Hem d'analitzar aquesta gran jornada de Lliga pel que fa referència al Futbol Club Barcelona, avui 15 de gener, dia del meu aniversari, i també d'una de les persones que hi ha al públic, una noia que es diu Sara, que també fa anys, que la dediquem al programa, igual que els alumnes de l'Institut de la Mare de Déu de la Mercè. Gràcies per venir aquí al Rondo. Al igual que saludem a l'exjugador del Futbol Club Barcelona, Antoni Pinilla, molt bona nit. Hola, bona nit. Exjugador de l'Espanyol i un gran ídol per mi, Daniel Solsona, bona nit. Bona nit. Alfredo Martínez, Cap d'Esports Onda Cero. Hola, molt bona nit. José Miguel Villarroya, Diari As. Buenas noches. Ángel Pérez, de Mundo Deportivo. Bona nit. I Eugenia Caroli, periodista. Bona nit, Eugenia. Bona nit. Hem de dir que l'Alfredo té un sobre verd amb una informació confidencial que ens explicaràs d'aquí una estona. Ens pots avançar que el nom propi és Messi, el que hi ha dins d'aquest sobre? Sí, Messi i el Real Madrid. Ui! Messi i el Real Madrid, Ens ho explicarà en el programa d'avui l'Alfredo Martínez. Però abans hem de començar amb una mala notícia, Alfredo. Nova lesión de Ousmane Dembélé. Sí, la verdad es que ayer salió los últimos 20-25 minutos. El último día en casa daba la sensación de que se estaba tocando la zona del bíceps femoral, y lo cierto es que el Barcelona ha confirmado que sufre una lesión de una rotura fibrilar en el semitendinoso de la pierna izquierda. El Barcelona confirma que en principio no le ha afectado a la cicatriz de la operación que tuvo en la pierna izquierda, pero que en principio tendrá una recuperación de 3-4 semanas. 3-4 setmanes? Es perdria quins partits, aleshores? Seguro la eliminatoria de la Copa del Rey con el Español, el partido de este fin de semana con el Betis, el del Alavés, el comienzo del mes con el Español en Liga, también el partido de la hipotética semifinal de la Copa del Rey, y se espera que pueda llegar a ser posible para el choque de la ida de la Liga de Campeones con el Chelsea, que és el 15 de... Pinilla, Daniel, vosaltres que heu estat professionals, és una lesió producte de l'estrès, d'anar més en cura de l'habitual, o per què? No, bueno, o és mala sort? Jo crec que, tenint en compte que ja ve una lesió d'aquesta mateixa cama, no sé si el mateix muscle, però és una lesió important, amb una operació, doncs jo crec que s'ha d'anar amb molta cura. Amb el tema muscular has d'anar amb molta cura. Si no acaba agafant confiança, jo crec que és un tema que pot tenir alguna repercussió i no sé si tindrà, però en teoria és en la mateixa cama i la mateixa zona de la cama, jo crec que alguna influència té la seva lesió anterior. Passa que ve d'una lesió que és prou important i la recuperació ha sigut bastant ràpida, no? Pel que va tenir, que tothom deia que era una mica més llarg, però van ser, sembla que 4 mesos i això. Que passa que al ser també un jugador que és explosiu, que té aquesta punta de velocitat, a vegades forces una mica més, és veritat que el que vols també és agradar, la gent no et coneix bé, vols sortir, vens d'una lesió, vols fer coses i tal, i tens aquí. Hi ha una cosa també important, que ets jove. Quan ja tens una mica més d'experiència, ja coneixes millor el teu cos, saps? I és un jovenet que acaba d'arribar, vol agradar i potser no... Aquí per mi l'errada ha sigut voler exhibir massa ràpid la nova adquisició. Dembélé va costar 105 milions més els variables, es va lesionar quan va arribar i de seguida hem volgut, des del primer dia, recordeu-vos que parlàvem de que si arribava el clàssic, s'havia posat el clàssic a l'horitzó. Per mi és una errada i ho he dit repetides vegades. Dembélé, per mi, l'horitzó de Dembélé real haurien d'haver estat els quarts, no vuitens, els quarts de final de la Champions. Pero fíjate lo que dicen Antonio y Dani, y es verdad. El jugador primero se ha sentido muy presionado, porque yo creo que él, si supiera que no tiene prisa, no se habría forzado tanto, porque el otro día ya salió del campo del Celta con molestias. Entonces no tiene por qué darse tanta prisa, me da la sensación. Si le ha tocado la lotería a Valverde con la lesión de Dembélé. Habla un poquito más alto. Digo que le ha tocado la lotería a Valverde porque no va a jugar Dembélé. ¿Cómo que no va a jugar? Pues no va a jugar, hombre, porque el Barcelona ha jugado un 4-4-2 y ahora con Coutinho, los dos delante son... La lotería os tocó de que no jugara en el Bernabéu. Dembélé no va a jugar y por lo tanto para estar en el banquillo, pues ahora, hombre, pues le ha tocado la lotería. El otro día puso un 4-2-3-1, Però per què creus? Perquè es treu un marrón de sobre, dius? Hombre, claro. ¿Sí? Claro. Es decir, no lo tiene, pues no tiene que hacer romperse la cabeza para jugar. Hay muchos ligas, hay muchos partidos. Pero es igual, un señor que os ha costado 150 millones
No empecemos a hablar de 125. 105 con variables. No, no, no. Es que los variables es, si el Barça queda entre los 4 primeros, dices, hombre, claro, el Barça no va a quedar entre los 4 primeros. Si el Barça llega a... Vale, això ja ho sabem. Es decir, 150 millones y el fichaje de 150 millones no va a jugar. Et dic una cosa, Solsona feia una cara com dient, igual té una mica de raó amb el que està dient Villarroya. Perquè ara mateix... Té una mica de raó. Sí? Sí, encara que d'allò té una mica de raó, perquè el Valverde ara tingués tots els jugadors en condicions, amb Dembélé, Coutinho i el reste, doncs se li presenta dificultats que són bones per un entrenador. Tens bons jugadors i has d'escollir, però fer-los jugar tots has d'encaixar les peces. Jo penso que ha costat molt, com deies, ha costat també molt Coutinho, però són perfils diferents. I jo crec que potser sí que havent-hi tants partits, jo crec que tindria la seva oportunitat d'anar entrant l'equip. S'ha de tenir paciència amb aquest jugador. Però més difícil no és que el perfil de jugador com Coutinho. Més difícil que entri Dembélé que Coutinho? Sí, jo crec que sí. És més jove, no té l'experiència. Coutinho, Dembélé, jo crec que ens hem de ficar al cap que és un jugador que s'ha de tenir paciència. És difícil perquè ha costat molta pasta, és així, però s'ha de tenir paciència perquè vagi creixent i vagi agafant el seu rol a l'equip. Pero independientemente del tema de Dembélé, el resto del equipo está funcionando muy bien, pero hay muchas bajas. Iniesta no está fino. Semedo... Menos mal, que no està fi. Que no està fino. Que està malament. Que està malament. Però que està fi d'aquí, sí, ¿eh? Sí, fino, o sea, que no está perfecto. Que no está perfecto, que vienen partidos muy importantes por delante, que ya empieza, en menos de un mes empieza la Champions otra vez. Que el equipo tiene sus toques por ahí. Pero tú necesitas a todos los jugadores. Claro que necesitas a todos los jugadores. Pero independientemente, yo creo que sí se apresuró un poco el Barça, los fisioterapeutas, en un jugador que es muy joven, que está tratando de lucirse, obviamente, de ganarse un puesto en el primer equipo del Barça, y que pasa lo que pasa, tras 4 partidos, cuando tenemos 4 meses o 6 meses, o sea, 4 meses de la lesión, esperando para verlo brillar. Y obviamente él quiere brillar, la gente lo quiere ver, la afición lo quiere ver brillar, y la directiva, después de pagar un dineral por el jugador, también lo quiere ver ser efectivo. Yo creo que él debió comunicar al club que no tenía buenas sensaciones, porque no es una lesión, o sea, se ve que tenía molestias y al final se rompió, ¿no? Cuando un futbolista, como decía Antonio, conoce su cuerpo con los años, ya se da cuenta que no debe arriesgar. Fíjate cómo Iniesta no salió al campo y ya tenía molestias en el sóleo. ¿Cómo está Iniesta, per cert, Alfredo? Tiene una sobrecarga en el sóleo. Ya no jugó ayer. No jugará el dimecres. No se sabe cuándo va a jugar. Tranquilo, no jugará ni él ni Coutinho. A la vuelta. Coutinho es igual. Es lo que decía Villarroya. Fijaros, el otro día con el Celta probó un 4-2-3-1. A mí me da la sensación de que el Barcelona, en la figura del doble pivote, tiene a Paulinho, a Rakitic y a Busquets para elegir. Y en la línea de 3 está probando a Dembélé por la parte derecha, Messi por el medio y en la parte izquierda puede meter a Coutinho, a Iniesta y a Luis Suárez arriba. O sea, tiene alternativas para todas las posiciones. Y a més, Dembélé lo vaya a vender por 40 millones dentro de 2 años. Ya te lo digo. Ya te aviso, ya te lo digo con 2 años vista. A Dembélé lo vais a vender por 40 millones dentro de 2 años. Que jo me referia que has de tenir en compte també que Coutinho no pot jugar a Champions. És a dir, si Iniesta, com diem, està una mica tocat, jo crec que tindria recorregut d'aquí a que comenci la Champions. Jo crec que tindria recorregut, és un jugador que aniria entrant a l'equip, no crec que sigui que hagi tingut sort Valverde amb la lesió. Hi ha un entrenament que és que Valverde ha demostrat ser un entrenador que precisament això ho sap gestionar, perquè hem vist com ha deixat a Messi a la banqueta al camp de la Juventus, com ha sentat a Piqué, com ha sentat a Iniesta. Llavors aquest problema que estem parlant de que el Villarroya diu que li ha fet un favor, no, perquè si Dembélé estigués sa, Valverde no hauria tingut cap problema en confeccionar les alineacions, perquè ho haurien anat movent... Más despacio. Sí, no. Una cosa és, per a mi, que jo estic d'acord, l'errada de fer-lo entrar. Però si no s'hagués lesionat, jo crec que Valverde no hauria tingut problemes per confeccionar l'equip. Aquí no estem parlant que el Barça té alternatives, i en té moltes, i pot fer moltes combinacions. I estem parlant que el partit contra el Leganés i contra l'Espanyol i contra no sé qui farà les rotacions que vulgui, deixarà el Messi assentat o no. No estem parlant
parlant d'això. Estem parlant de que quan vingui un partit de veritat... Però mira Turí, Dani. Esteu veient a Philippe Coutinho, el fitxatge més car de la història del Barça. Estem parlant d'aquest mes de baixa aproximadament de Dembélé. ¿Cuándo turnaría Coutinho? ¿Coincidirían? Ya a finales de mes ya puede jugar contra el Alavés. ¿Sí? ¿Contra el Alavés? Sí, si todo va bien el día 28, el domingo por la noche ya podría jugar. Y si entienden que no hace falta precipitarlo, el miércoles copero si elimina el Español. Puc acabar un moment? Sí, acabo. Ara imagina't hipotèticament que contra el Chelsea Coutinho pogués jugar i Dembélé estigués bé. Imagina't això, aquest escenari que es presentarà. Què farà Valverde? Coutinho no puede jugar. No puede jugar. Hipotèticament... Hipotèticament, un partit important. Un Barça-Madrid. Barça-Madrid, Barça-Atlètic de Madrid o no sé. Semifinals que et toqui el Madrid. O una final de la Copa contra el Madrid. I estiguin tots en condicions. Llavors veurem com gestiona això. No quan jugues contra el Màlaga que va al Cuba o a les Palmes. Anava a dir, al camp de la Juventus, que t'estaves jugant la clasificació com a primer de grup, va decidir deixar Messi a la banqueta. Pero no te jugabas tanto porque estaban casi clasificados. Bueno, pero era un partido importante. Dani, tú sabes que hay jerarquías en el vestuario y que lógicamente tú ahora si tienes que elegir entre Iniesta y Coutinho, tienes que elegir a Iniesta, porque es el hombre que te ha llevado hasta ahí y porque es un hombre que tiene peso en el vestuario, conoce el esquema de juego. Entiendo yo, salvo un momento de forma de Coutinho, mucho mejor. Estamos llegando, recuerden, a un punto de la temporada donde a veces se toma en vano las rotaciones que puede tener el Barça. Si mal no recordamos, en los años anteriores hemos tenido bastantes problemas en lo que viene, en donde se nos juntan los octavos, cuartos de final de la Copa del Rey, cuando se empiezan a juntar los octavos de final y los cuartos de final de la Champions, más los partidos de Liga y los partidos retrasados que se empiezan a jugar entre semanas. Entonces, tener esas variaciones y esas posibilidades de rotación no es una ganarse, esa es la loteria de Valverde. Perquè no se m'escapi, Eugènia, el que deia Daniel, no? En un partit important, de veritat, Coutinho i Dembélé titulars per tu? No, jo tinc claríssim que per mi són dos fitxatges diferents. És a dir, ho he dit abans, per mi Coutinho és un jugador per jugar i per ser titular, ha vingut per això, i Dembélé, tot i el que ha costat i l'esforç que va fer, l'esforç que va fer el club, és un projecte de bon jugador que s'ha de tenir paciència amb ell. I en el moment en què hi hagi un partit del que parla el Dani, jo crec que evidentment serà Coutinho. I jo crec que si és un partit d'aquest tipus, poden ser Coutinho i Iniesta perfectament sense cap problema. Anem a Noeta un moment, Alfredo. Pero Chelsea yo no creo que fuera titular, Dembélé tampoco. Con Paulinho ahora mismo sería titular en el Stamford Bridge. Deia que tu vens de narrar el partit a Noeta. ¿T'esperaves la remuntada del Barça a la primera part? No, pero ¿sabes qué pasa? Que el equipo tiene una fortaleza mental ahora mismo brutal y es capaz de reaccionar ante situaciones en un campo en el que no han ganado en los 7 últimos años, con un marcador adverso de 2-0 y el equipo despistado. Y sin embargo creyeron. Hay un gol, llovió todo lo que podía y más. Y un árbitro que le quita un gol súper legal a la Real Sociedad. No. Súmale uno, ¿vale? Mira, no hay un programa en el que yo haya venido que tú no hayas mencionado. No, perdona, es que hay que decir todo. Vale, súmale uno. Aquí hablamos del equipo, fortaleza mental. Perdona, el Barça jugando un pimiento. Porque la primera parte de Barça fue patética. Está jugando un pimiento. Jugando un pimiento. Ahora hablamos del Barça. Si quieres, después hablamos del Madrid. Jugando un pimiento el Barça. Le saca 19 puntos a Madrid. Estamos hablando del Barça. Bueno, si el Barça está jugando un pimiento, imagínate que estará jugando el Madrid. Jugando un pimiento. La Real Sociedad estaba dando un baño de juego. Un baño de juego. Y de juego. Que el Barcelona no estaba viendo la pelota por ningún lado. Te recuerdo que la Real tuvo un 70 y pico % de posesión del balón. No, me refiero que hay un gol legal. Totalmente legal. Y el árbitro se inventa una falta que no existe. Súmalo, Villarroya. No, perdona. Pues serían 3-4. Perdona, con un 3-0, a ver si remontas el partido. A ver, por favor. Hablamos de goles ilegales. Hablamos de goles fantasma. Hablamos de árbitros. Sí. Tiene que ser merengue, o sea, es que no te puedes esconder y vosotros sois culé. Un moment, sisplau, centrem-nos en el partit. El Barça comença perdent 2-0. Sumem que aquest gol fos legal. Clave el gol de Paulinho. Igual ganar. Clave el gol de Paulinho. Jo no faig aquests comptes, és a dir, és el segon gol. Si anés 0-2 i li fan el tercer, sí,
Però si te fan... Jo crec que el tercer no entra després si te fan el segon. El gol clau... Claro, el tercero no entra. No, això és una hipòtesi. Igual no entra el de Paulinho del 2-1, si va 3-0. Pero lo que es seguro... No entens el que dic. No, sí que entiendo lo que dic. El partido cambia. No és el mateix. Canvia. Si vas a 0-2 ja no és el mateix. No van a 0-2. El gol clau és el de Paulinho. Sí, és evident que les possibilitats de que remuntés el Barça passaven totes perquè fes el gol abans de la primera meitat. Però per mi va ser cabdal. És veritat que el gol que va marcar Paulinho els hi va donar una moral per sortir a la segona part. També és veritat que la Real no està passant per un bon moment, porta no sé quants partits. Pero jugó muy bien la primera parte, ¿eh? Sí, muy bien. Estic que no guanya molts partits. La primera part va fer un desgast terrible, físic, en un camp que no hi havia aigua, perquè això no és aigua, el que hi havia. Si no, ja parlarem de fa 45 anys. A la piscina. A la piscina. Però és un desgast físic, perquè has de tenir la pilota, feien pressió i sortien. A la segona part ho paguen, amb el 2-1 ho paguen. Tu creies que el Barça podria remuntar quan vas veure... Jo quan va marcar el 2-1, sí. El 2-1, eh? Sí. Abans no. Abans, amb el 2-0, i veient que té tota la raó que va jugar molt bé del món, la primera part el Barça no es va trobar còmode, no es trobava, no tenia la possessió de pilota, i si el Barça no té la pilota, pateix, com tots els equips. Es va equivocar Valverde alineant a Paulinho i André Gómez a l'11 inicial? No, perquè no és la primera vegada que ho fa. Ell ho té molt clar, i a més sap que al mig del camp de la Real, doncs que s'ajunten amb els dos de banda, que era Canales, que no és un banda, que ve cap al mig i toquen, i això doncs reforça aquesta zona del mig. Sí, però Dani, si no hagués marcat el 2-1 a la primera part, segurament a la segona hagués fet alguna modificació. Sense valorar si s'ha equivocat o no, perquè és el que coneix l'equip, a mi no m'agrada aquest centre del camp. I és evident que no va funcionar, perquè tu dius, ho fa per això, perquè la Real juga d'aquesta forma, i la Real va jugar molt bé, i el Barça no va ser capaç a primera mitja hora d'aturar-lo. Pero, Antonio, yo creo que también influyó la lesión de la baja de Semedo. Porque al no estar Semedo, Sergio Roberto, que era otro hombre para jugar en el centro del campo, tenía que jugar obligatoriamente atrás. Lo de Iniesta ya vimos que quedaba descartado por las molestias, Dembélé también había que dosificarle, y salvo que hubieras llevado a Rafinha o hubieras metido a Denis, no tenías mucha más alternativa. Roberto está para ganar el Mundial. ¿Tú que retransmetes los partidos de la selección? Sí, lo que pasa es que por las razones que sea, el seleccionador no acaba de verle. Primero porque en el lateral derecho Odriozola es un jugador extraordinario y Carvajal parece que le tienen ganada la posición. Y en el medio campo hay también Overbuki. Doncs jo t'he dit que veient en un campionat curt com és el Mundial, tenir un jugador com a Sergio Roberto és molt important, perquè vam veure Odriozola és un molt bon lateral de la Real, Carvajal també, potser són millors jugadors que ell com a laterals, però és un jugador que pot jugar en qualsevol posició. I en un torneig curt com és un Mundial, jo crec que és un jugador molt a tenir en compte. I ahir va ser molt important. Parlaves, Albert, del gol de Paulinho, però a mi a la segona part també jo crec que l'aportació de Sergi Roberto també va ser molt important per fer el canvi aquest de xip. Jo crec que la lectura que ha de treure el Barça del partit d'ahir és que un partit com el d'ahir, que s'ha de reconèixer que vas jugar malament la primera part, l'any passat no el guanyaves, ni l'empataves. I aquest any l'equip ha fet un pas endavant, s'ha sapigut sobreposar a una mala primera part, perquè l'any passat vam veure... Àngel, què em dius de Luis Suárez? Increïble. Per mi Luis Suárez es va posar l'equip a l'esquena. Ahir, el moment que Luis Suárez diu aquí estic jo, és el moment que t'apareix el crack que necessites que t'aparegui quan les coses van mal dades. Pero fíjate cómo ha cambiado lo que estamos conversando en este plató versus hace un mes y medio. Un mes. Hace un mes. Luis Suárez no existía. Y lo comentábamos aquí. Luis Suárez no existía. Y ahorita, literal, se está poniendo el equipo a la espalda y está marcando la diferencia en el campo. Lleva más de un gol por partido de promedio en los últimos 10 partidos. 8 goles en los últimos 6 partidos. I no oblidem que el primer gol el fabrica ell amb una esmarcada brutal i després posant la pilota. És un jugador molt diferent de fa un parell de mesos. És que no va... Estava físicament, se li notava una mica... Però el Barça ha sobrevivido a todo eso, ¿eh? A més, va agafar el moment on a la marxa de Neymar se li va afegir que no hi havia banda esquerra i ell tenia que fer una mica aquell cantó a banda esquerra i llavors no arribava a rematar la lesió i tot això, però ara ja torna a estar. El que és golejador i està bé físicament, al final marca gols. Si estàs bé, la pròpia dinàmica de l'equip... Una altra cosa és el d'allà al Madrid. La pròpia dinàmica de l'equip és la que t'aporta això, perquè en principi tots pensaven ara s'haurà de tirar una mica a l'esquerra
Per què? Perquè ha marxat un jugador com a Neymar i al final la pròpia dinàmica de l'equip, aquesta banda esquerra, al final no necessites ocupar-la perquè arriba Jordi Alba. La dinàmica de l'equip t'aporta això i ell jo crec que ha trobat el seu puesto. El director del programa, el Marc, em diu que hem de fer ja el primer cara a cara del programa. És entre Alfredo Martínez i José Miguel Villarroya. Sabeu que el Barça, de les grans lligues, és l'únic equip que encara no ha perdut, ¿Es actualment el Barça el millor equip d'Europa? Alfredo Martínez, andavant. Por supuesto que sí. Primero porque es el único equipo invicto de todas las grandes ligas. Este fin de semana, por ejemplo, ha caído el Manchester City, el intratable al que le ha pasado por encima el Liverpool. Y encima el Barcelona ha superado uno de los campos que siempre había sido adversos. Un equipo que lleva 29 partidos sin perder, desde luego, lo merece. Para Alfredo, sí. Para usted, Villarroya, ¿el millor equip d'Europa ara mateix, el Barça? Bueno, después de aquí, de los chistes que explica el amigo Alfredo, pues vamos a ver a un Barcelona. ¡Argumentos! A un Barcelona que no juega a nada y que si no ha perdido partidos antes es gracias a los árbitros, y aquí hablamos de 29. Málaga, Getafe, Real Sociedad, etcétera, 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 que no ha jugado con nadie. Es decir, cuando vamos a ver... el Madrid no es nadie, ¿no? Y el Madrid está fatal, por lo tanto, cuando juegues con un equipo importante, veremos. Bravo, bravo. Molt bé. També hem preguntat a Twitter, gràcies a tots dos, hem preguntat si el Barça de Valverde superarà el rècord de punts, que està en 100. Si acabessin aquest promitge, aconseguiria 102 punts al Futbol Club Barcelona. Però què pensen? No. 41% diu que sí, que superaran el rècord, i 22% diu que no. El 37% no vol comparar. Creieu que és possible? Veient aquesta primera volta, i que el Barça ja ha jugat al camp del Madrid, al camp del Sevilla... De l'Atlètic. De l'Atlètic. Solo le falta el Sevilla. Del València, només li queda... Matemàticament és possible, però jo crec que no és factible. I no ho seria, jo crec que no serà així. És molt difícil mantenir aquest ritme que ha portat en tota la primera volta, i jo trobo que el Barça es deixarà punts, passa que té un marge important, fins i tot davant d'un Atleti Madrid que yo considero que encara está dentro de la Lliga. Pero no te da la sensación de que vaya a perder muchos puntos. Bueno, pero a lo mejor afloja. Al final arriba, bueno, pero arriba quan guanyi el títol. Sí, però home, has de jugar Copa del Rei, si segueixes en Champions hi ha molta exigència física, jo crec que és difícil mantenir aquest nivell. Y ahí es donde es muy importante que estén esos relevos. Pero si te quedan 2 partidos de Copa. Estem parlant de perdre. Estem parlant de perdre. D'empatar. Jo crec que el Barça perdrà pocs partits. No veig cap equip, de veritat, i mira que jo sóc de l'Espanyol, no veig cap equip que el pugui guanyar. Una altra cosa és que em pugui empatar. És que fíjate però tu, guanyar, Dani, jo no ho veig. Ara mateix no ho veig. Dani, se fue... Perquè si veig el Real Madrid, no el veig. L'Atlètic de Madrid... Sí, però saps... El València? Al final el guanyes. Sí, Dani, però saps que la sensació que tens ara en un mes pot canviar. En 3 partits. Pero mira, Antonio, yo creo que es más... Se lesionó un Titi y todos pensábamos que era el fin del mundo. Y el equipo se ha afianzado en defensa. Ha salido Vermaelen. Ahora se ha lesionado Dembélé y entrará Coutinho. Yo creo que tiene... Y si no, Jerry Mina, tú, que baila. Claro. Os va a eliminar el Chelsea. Y te lo digo, queda aquí escrito, os va a eliminar el Chelsea. Porque como sois unos prepotentes, porque como sois unos prepotentes, que sois unos prepotentes. Fa 2 mesos deies que a dia d'avui el Madrid estaria... No, te digo que el Chelsea os va a eliminar. El Chelsea os va a eliminar. Y te lo digo así de claro, porque sois unos prepotentes, que ya dais por seguro de que estáis en cuartos de final de la Champions, os va a eliminar el Chelsea. Porque tenéis un señor entrenador y os va a eliminar el Chelsea. Porque las bolas calientes de este año no le salieron a sus jugadores. Una de las últimas veces... Al Villarroya como a Pitoniso no te ganarás la vida, porque cada predicción que haces aquí la fallas. La voy a aceptar. A ver si eliminar el Chelsea. Te lo digo, os va a eliminar el Chelsea. Us veig neguitosos, però me'n vaig cap al públic. Me'n vaig cap al públic un moment, perquè sabeu que aquí tenim 50 persones que també formen part del rondo. Veig un senyor aquí amb ganes de parlar. Alci, sisplau, el seu nom? Francisco Javier. Francisco Javier. Sí. Mira cap allà, Francisco Javier. ¿Vostè creu que el Real Madrid encara es un candidato al título de esta liga? Bueno, no solamente pienso que no es un candidato a esta liga, sino que se descuide porque en principio no va a entrar ni en la Copa de Europa. ¿Realment ho pensa? Lo pienso totalmente. ¿El Barça és el millor equip del moment? El mejor del mundo, vamos. A mí se me cae la baba con este Barça. Es l'únic equip d'Europa que no ha perdut cap partit a les grans lligues. Es más, o sea, yo viví la época de los 14 años sin ganar una liga y ahora lo que me está ofreciendo mi Barça es increíble, vamos. Ahora estoy disfrutando un montón. Un aplaudiment. Aquesta noia fa anys avui, oi? Aixeca't, aixeca't.
Com et dius? Sara. Sara, fa anys, igual que jo, el nostre aniversari el 15 de gener. Sí. Tu creus que el Madrid encara pot guanyar aquesta Lliga? No, no. Tu creus que no, eh? No. No. Doncs la Sara l'aplaudim, que és el seu aniversari també. I trasllado la pregunta als nostres convidats. Tan malament, Daniel Solsona, està el Madrid tan malament com per estar a 19 punts del Barça? Ha d'estar malament, perquè a 19 punts són molts punts. La primera volta. És que no dius és que ha acabat el campionat, és que la primera volta. Contra el Villarreal tan malament va jugar el Madrid? O és un partit que l'any passat... No és de los peores. No va jugar malament, però clar, no té gent a dalt que marquin gols. Abans els marcaven i ara no marquen. Cristiano no marca i Bale no hi és. Y Benzema está conduint el Lamborghini. Solo Messi lleva más goles que todos los goleadores del Madrid. Que Isco, Asensio, Bale, Cristiano Ronaldo. Lleva más goles. Sí. 16. Claro, es que así no se puede. Yo creo que es un problema de gol clarísimo, de puntería, que no remachan. Antaño tenían fortuna y ahora cuando no tienen fortuna no convierten. Ahir no va jugar malament, però jo crec que aquest és el problema. És a dir, ahir vam veure la primera part al Madrid, volia reaccionar, jo crec que van començar molt ficats, i quan no treus un partit, quan fas aquest esforç i no treus el partit endavant, jo crec que aquí comencen ja a pensar... És un problema mental o físic? Que és un problema... Jo crec que és un tema que hi ha de tot, és a dir, és un tema futbolístic, de que no foten les ocasions que tenen, de que físicament tampoc se'ls hi veu massa bé, i al final és una La Lliga no la poden guanyar. És un tema de confiança. Jo, per mi, no. La Lliga no poden guanyar. Si el Barça le gana en el Camp Nou, puede perder hasta 7 partidos y quedaría por delante del Madrid. El que ha de fer el Madrid, no, i l'Atlètic Madrid, és mirar de classificar-se per la Champions. Sí, al final té raó Kroos, no? El que passa que el Madrid es basa en moltes coses, però una essencialment. A l'equip hi ha 4 jugadors que porten el pes ofensiu, que són el Kroos, el Modric, Carvajal i Marcelo. I aquests juguen, toquen al mig i tal, però quan la pilota arriba a dalt, com aquells són juguen aïllats, quan l'agafen és per rematar, no s'associen mai. Llavors, quan arriben allà, el Ronaldo fa així, fa la bicicleta, que no es mou del lloc, i perden la pilota, llavors han de tornar a córrer Modric, el Kroos, Marcelo, i a vegades el Marcelo encara està allà dalt, per això l'agafen. Vull dir, tenen un problema. Te dic una cosa, Villarroya estava molt enfadat avui, A mí ni me habló en el coche de camino. Sí, está bueno, porque tú estabas todo el rato hablando por teléfono. Y no ¿Vos di algo a cámara? ¿Vos di algo? No, a ver, el problema... ¿Vas a romper el carnet de Madrid? No, a ver... Está deprimido. No, deprimido no. Los madridistas no nos deprimimos. No te preocupes que no nos deprimimos. Porque nosotros... No, yo no me escondo. Porque si me escondiera no estaría aquí sentado. Por lo tanto, no me escondo. Pero estás muy callado versus otros días. No, porque estabas hablando de las maravillas de un equipo que cuando se elimine el Chelsea se ha acabado el rollo. Es decir, pero... Procuren calificarse para la Champions. Te voy a decir una cosa. Vamos a eliminar, por tanto que habláis, porque claro, este equipo que es un desastre es el mismo equipo que el año pasado os pasó la cara, en agosto os pasó la mano por la cara. El mismo. A 19 puntos también, el año pasado. Pero el mismo que en agosto os pasó la mano por la cara. Pero si no gana ni el Numancia. Te recuerdo que estás muy subido, amigo Alfredo. Te recuerdo que estás muy subido, pero te recuerdo que el Madrid esta temporada ha ganado 3 títulos, vosotros 0. Y 3 partidos. No habéis ganado nada. No habéis ganado nada. Cuando ganéis, venís a hablar. Cuando ganéis, lo habláis. Por ahora yo lo que te digo, lo que yo te digo es que el Madrid va a eliminar al PSG, por mucho que os pongáis. Va a eliminar al PSG. No, el Madrid va a eliminar al PSG. El Madrid va a eliminar al PSG y a vosotros va a eliminar el Chelsea. Y si no es así, a la Liga. No, la Liga, el Madrid no tiene nada que hacer en la Liga. Hombre, bravo. Un aplauso. No, aplauso no. Bueno, para que por fin dijiste algo. No, yo llevo bastante diciendo. Lo que pasa es que vosotros solo os escucháis a vosotros mismos. Es muy fácil cuando hablar. pegáis el batacazo, entonces dices, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Villarroya, parece chiquito la calzada. ¿Qué ha pasado? No puedo. Claro. La realidad. Pero si yo no estoy negando la realidad. Van a eliminar al PSG. ¿Y qué vas a decir aquí cuando el PSG los elimine? No se ha eliminado. Te pregunto, ¿no se ha eliminado el PSG? ¿Estás diciendo seguro que lo van a eliminar? Te pregunto. Yo te pregunto a ti, ¿qué vas a decir aquí cuando el PSG elimine el Madrid? Si me elimina el PSG hablaré, pero te pregunto a ti, ¿no se ha eliminado el PSG? ¿No se ha eliminado el PSG? No te pregunto. Villarroya, diagnóstico actual. ¿Qué pasa al Real Madrid? ¿No es triste que ya no tengáis nada que hacer en Liga a día 10 de enero? Es que es patético. Bueno, sí, es triste.
Es triste porque el Real Madrid tendría que estar luchando para el título de Liga. No lo puede luchar y como dijo Kroos, que se han malinterpretado las palabras, pues claro, tal como estamos, tenemos más cerca al Villarreal al que al descenso. Valencia. El descenso. El descenso sí. Àngel Pérez, el culpable és Zidane, què penseu? Jo crec que no, jo crec que el culpable no és Zidane, jo crec que és un conjunt de coses. Jo crec que el culpable és que venen d'un escenari real, perquè venen de guanyar una Lliga i una Champions, robant aquí, robant allà, es pensaven que estaven, perquè eren un equip... A todo el mundo hemos robado, hombre, va, por favor, ve a dormir, hombre, tápate un rato, hombre. Han eliminado al Numancia a base de penaltis y al Fuenlabrada. O sea, que es lo único que ha ganado. Y a la Algeciras igual. No, la Algeciras hace 2 años. No, este año. Hace 2 años. Quin és el problema real? És Zidane? És que Cristiano Ronaldo no està? I això ho acusa molt al Madrid? Jo crec que és un problema global. Jo crec que hi ha hagut errades de planificació a la plantilla. Jo crec que en el moment en què guanyes, com van guanyar la Champions l'última temporada, jo crec que era moment de canviar jugadors importants de la plantilla. No ho van fer, potser perquè van guanyar, i jo crec que ara ho estan acusant. Tampoc se li veu massa capacitat de reacció amb un entrenador com el Zidane, però jo crec que té crèdit com a entrenador al Madrid perquè ha guanyat el que ha guanyat, i això... Estàs d'acord, Dani? És Zidane el culpable? Hi ha tanta diferència entre el Barça i el Madrid, com sembla? Però pel que es veu sí. Però parlem d'ara, no? O sigui, Cristiano i Bale és un problema pel Madrid actual. I Benzema, però Benzema està lesionat. És un problema pel Madrid. És un problema pel Madrid. O sigui, jo crec que Bale l'haurien d'haver traspassat l'any passat. Això és el que em referia. I Cristiano aquest any traspassar i fitxar 2 o 3 jugadors. Tothom es fa gran, Cristiano es fa gran, tothom es fa gran, té 33 anys. Villarreal diu que sí, I això li preguntes a la meitat del Madrid a tirar el mateix. Ahora, Bale lo podías haber vendido este verano porque tuviste la oferta. No se vendió. Bueno, sería largo de explicar por qué no se vendió. Pero no se vendió. Pero Cristiano, no hemos tenido ninguna oferta por Cristiano. No, pero bueno, sí, y yo también quiero que me toque la lotería, no me toca. Es decir, porque Cristiano lleva diciendo que se quiere ir 4 años, que tiene no sé cuántas ofertas, y todavía el club está esperando que venga una oferta en firme por Cristiano. No ha venido ninguna oferta por Cristiano. Ninguna. Pero no. ¿Sabes por qué? ¿Sabes por qué? Porque como dice Dani, Cristiano se va haciendo mayor. Y entonces aquí hay que hablar de un tema económico, no deportivo. Cualquier equipo no va a pagar 200 y pico o 300 millones por un jugador que tiene 33. Pues por Messi Bueno, lo deja marchar, pero si él tiene contrato hasta el 2021. No lo puedes echar. Dani, Eugenio? Dani, deies? No, dic que el deixi... A veure, pel preu real de mercat... No hi ha un preu, ningú pagarà 200 milions ara pel Ronaldo, però sí que et pots estalviar la fitxa. Si ell vol marxar, se li han de donar, jo crec, facilitats, perquè ja porta molts anys i ja està amortitzat. Sí, però el públic què te dice? El públic, si ara fas una enquesta, dirà que Cristiano no traspassa. Tú has jugado a fútbol y has sido entrenador. Tú sabes perfectamente... No habíamos estado en la directiva, yo hice algo de directivo en el equipo de mi ciudad, en el Hospitalet. Tú hoy es verdad que dices, venemos a Cristiano, y seguramente el 80% del madridismo te dirá, sí, que se vaya. Pero en verano, este verano, o hace 2 años, que Florentino Pérez hubiera salido y hubiera dicho, Cristiano se va fuera. Depende de lo que traiga. ¿Dónde estaba Florentino? Depende de lo que traiga. No, depende de lo que traiga, no. Yo te digo mi opinión sobre esto. Yo te digo que para mí... Muchos problemas. Para mí, Cristiano, primero, el Madrid tiene mucha historia y Cristiano és una pequeña parte de la història del Madrid, i quan se vaya Cristiano no... I és un jugador que jo tinc claríssim que el dia que marxi al Madrid molta gent estarà molt contenta i ja no serà... Molta gent no el farà de menys al Madrid, No és un jugador que té la sensació de que l'afició se te fiqui a sobre perquè el venguis, Pero imagínate cómo se debe sentir el equipo como equipo, la directiva y la afición, cuando tienes a la figura de tu equipo que le dan el Balón de Oro, el de Best y mejor jugador de diciembre de la Liga y lleva 4 goles en 19 jornadas. Estamos hablando... ¡Se sienten ridículos! ¡Se sienten ridículos! Perdona, perdóname, pero si no se sienten ridículos, yo me sentiría ridícula. Y periodista de Internacional, a ver si sabemos los premios por qué se dan. ¿Por qué? El Balón de Oro y el de Best no es por lo que está haciendo ahora, es por la temporada anterior. Y no me vas a jugar la temporada anterior de Cristiano
con los meses que lleve ahora. Y Por lo el mejor tanto, jugador de hombre, diciembre, somos un poco serios cuando el damos mejor jugador de información, diciembre. porque estamos en una televisión y habrá que dar información seria. Háblame del mejor Hombre, jugador de claro. diciembre, con 4 goles. Claro. No, però aquí, Villarroya, jo crec que t'equivoques perquè és l'any natural. No, És l'any natural. I l'any natural forma abans de l'estiu i després de l'estiu. Cógete las reglas de France Football, que es para el Balón de Oro, a ver si venimos informados. Léete las reglas del France Football, debe ser las reglas del France Football y te dice temporada natural. Y la temporada empieza... Año natural. Año natural de temporada natural, porque en agosto no se juega, en julio no se juega. Un moment, que vol parlar Pinilla. Jo no m'he llegit la reglamentació de la pilota d'or i tot això, però és evident que si ho penses objectivament, obviant aquest final de temporada, el que és fins a la final de Champions, Cristiano tampoc ha marcat diferències, eh? Si en Liga no jugava. Hi ha la bota d'oro, que és pel màxim golejador, i si ho ha fet molt bé ja està bé que li donin, però el millor jugador, és a dir, només perquè el Madrid ha guanyat la Champions. Tampoc. Hizo 3 partidos. Li podien haver donat a Modric o a un altre jugador, perquè decisiu no va ser. M'estan dient que hem de parlar, clar, lògicament, ja del partit de dimecres. Daniel Solsona, un Barça-Espanyol, un Espanyol-Barça. Es presentaran? Els del Barça? Sí. Tu creus que no? Voldran venir? A Cornellà al Prat? Satisfet o no amb el sorteig? No. Daniel, no. Era l'únic equip que no volia. Home, el Granero no pensa igual, eh? Home, el Granero m'és igual, però jo sóc jo. Jo sóc realista. No li dones opcions, cap xans a l'Espanyol? A 2 partits. A doble partit? I la tornada... Vols que et digui el que m'agradaria o el que penso? El que penses? Poques. Poques. Poques possibilitats, hem de ser realistes. Ara, sempre queda alguna, el futbol pot passar moltes coses. Podem dir si al camp la gespa no la tallarem, ho farem més estret, farem... Però és molt difícil, és molt difícil. Hem de lluitar, hem de treballar i el dimecres treurà el millor resultat possible. Quin seria un bon resultat per tu, eh? 0-4, no? 1-0. 1-0 de l'Espanyol. Clar. No, seria notable, espectacular seria 1-0. És molt bon resultat. No encajar gol. No rebre gols. No rebre a casa 1-0. I guanyar el Barça, que no ho ha aconseguit ningú aquesta temporada. Ho veieu possible, això? Veieu el Barça jugant amb l'equip A o amb suplents, amb el Jerry Mina, amb qui? No, Jerry Mina no. Todavía los papeles no los tenía. Yo creo que puede llegar. No, pero el Jerry Mina vendrá descalzo o vendrá. Al campo del Español no lo pisará. No lo pisará. Igual ve descalzo. Yo creo que hará un par de retoques. Al Barça. No muchos más, porque ya va en serio, ya son los cuartos de final. No es lo mismo con el Celta, que venían los jugadores de Navidades. Yo creo que Messi y Suárez no descansarán ya. A lo mejor, si tiene suerte y lo encarrila en la ida, en la vuelta sí puede permitirse el lujo de dar descanso alguno. Pero ahora mismo tiene que ir a por todas las competiciones, por lo que decíais, porque Coutinho tiene que jugar, porque Dembélé tendrá que jugar también más partidos. Necesitan minutos. Al Barça li va bé seguir viu a la Copa, llavors, per encaixar tots aquests jugadors. Sí, però jo, per mi, sense desgastar en excés els titulars. Però no necessita. No, per això, és que jo el que anava a dir és que jo crec, amb tots els respectes per l'Espanyol, que els suplents del Barça... No passis, eh? No, el que vas a dir... Els suplents del Barça... Dani, si tu jugues dimecres amb els Diñet, Denis, André i companyia, han de guanyar l'Espanyol, home. Són superiors. Espera. Una altra cosa és que ho facin, però sobre el paper són superiors. És que nosaltres també farem rotacions. Bueno. Sí. Entonces más a favor de... No, les rotacions són les bones. Tenim un cara a cara entre Pinilla i Daniel Solsona. Pot quedar sentenciada l'eliminatòria a Cornellà al Prat? Qui comença? Tu mateix, Antoni. Que si pot quedar? Evidentment que sí. Podria quedar sentenciada perquè el Barça està molt bé, arriba en un bon moment, amb molta confiança, i és evident que l'Espanyol, l'últim partit que va jugar aquest cap de setmana contra l'Atlètic Bilbao no em va agradar massa, i penso que les referències que tenim a Cornellà del Barça són boníssimes, i a doble partit jo crec que està claríssim que no té masses opcions. I en el primer partit jo crec que depèn del rendiment del Barça, potser sigui així. I en Daniel Solsona què dius? Jo espero que no. Esperes que no. Jo espero que no, que hi hagi partit de tornada i que almenys el Barça hagi de fer una mica l'esforç per poder superar l'eliminatòria. Per què dic que no? Perquè quin seria el resultat que dius el Barça ja passa l'eliminatòria? 0-3, 0-2, 0-3... Jo espero que no serà un resultat de 0-2 ni molt menys. Tu eres una miqueta pessimista, veient com estava el Barça. Com creus que plantejarà el partit l'Espanyol, si és que ha de tenir alguna chance, no? L'Espanyol, coneixent a Quique de la manera que afronta ell els partits,
en principi, encara que jugues contra el Barça o jugues contra el Madrid i pots preparar el partit de diferent manera o fer algun matís tàctic, jo crec que jugarà, com sempre, amb 4-4-2, 4-4-1-1, amb les línies molt juntes, esperar, tancar espais i a veure si pot recuperar pilotes i arribar a porteria. Els precedents de Copa ara els veurem. Hi ha 18 precedents, 34 partits disputats entre Barça i Espanyol, amb 19 victòries del Barça, 9 victòries de l'Espanyol i 6 empats. Però el que hem de dir, Antoni, és que el Barça ha superat l'Espanyol les 8 darreres eliminatòries que s'han enfrontat junts i la darrera vegada que l'Espanyol elimina el Barça és l'any 60-61. És massa temps. Ha passat molt de temps. I amb el Cornellà al Prat penso que les referències del Barça són boníssimes. És a dir, que igual que parlaven de que Anoeta no era un camp fàcil, sempre arribes al camp i tens una sensació que sempre és difícil, el Barça jo crec que a Cornellà al Prat se sent còmode, ¿no? Però és Copa del Rey, ¿no? Tan favorit al Valleo, el Barça. Yo sí, a los partidos sí, es evidente. Este año en Liga en el Camp Nou, el Barcelona, uno de los partidos más completos que jugó fue contra el Español. Le pasó por encima, literalmente, ¿no? Y además el estado de forma que tiene ahora mismo el Barcelona es extraordinario. Yo creo que no tiene ningún rival. Us arrisqueu amb un 11 del Barça? Algú se la Bueno, yo creo que va a jugar Mascherano, creo que va a jugar Digne y poco más, porque como no puede jugar Semedo... I només jugaran aquests? No guanyareu pas? No, pero seguro Cillesen con Sergi Roberto, posiblemente... No, Semedo no. Piqué, Mascherano, Digne... Semedo no. Busquets, Paulinho, Rakitic y arriba Messi, Suárez y no sé si a lo mejor mete incluso Arnaiz. Per cert, la gent ens està dient que vol saber cosetes del teu sobre verd. Ens has dit que en el sobre verd es parlava de Messi i del Real Madrid i que s'associaven les dues coses. No fem bromes. El traiem ja, Marc? Encara no l'obrim, eh? Bueno. Em diuen que encara no. Enseño un poquito. Ay, pero al revés, que le está enseñando. Hoy, el día que... Y hasta aquí puedes leer, ¿no? El día que me quiera. No facis cas, eh? Canta. Y hasta aquí puedes leer. El més nerviós és Villarroya, ¿eh? És el més nerviós, ¿eh? Oye, tú sabes lo largo que... Ya sé la noticia, no ¿Sabes lo largo que se te va a hacer? No es verdad la noticia. Ya sabes lo largo que se te va a hacer el año, ¿no? Estás salivando. Aquí al verano, tela, ¿eh? Només us diem que en aquest sobre es parla de Messi i del Real Madrid. I de seguida us ho expliquem, però abans, en el racó Perico, Dani Solsona, hem de parlar de Quique Sánchez Flores. Tot aquest embolic, se'l va xiular l'altre dia. Es queda, no? Sí, és un episodi estrany, negatiu per part de la gent de l'Espanyol, que estaven bastant emprenyats, perquè a mitja temporada, entenent que un equip pugui venir a buscar i a contractar els teus serveis i estiguin interessats, però a mitja temporada va sortir a la llum i les explicacions, ell no era molt clar, i això ha fet emprenyar. I que al final, si no s'ha arribat a un acord, sembla ser, perquè no tenim cap notícia del club, sembla ser que és perquè no han arribat a un acord econòmic amb l'Stoke City. Tenía que fichar a un jugador, es decir, no se ha llegado a una... Volía a David López. Quique y el Stoke City habían llegado ya a un acuerdo. El tema es que cuando hablaron con el Español, aparte de las 4 millones de cláusula de rescisión que tiene Quique, el Español pidió que ficharan por 20 millones a uno de los 4, o a Gerard Moreno, a Abraham, a David López. Villarroya, ja que estàs, em diuen, abans que expliqui el sobre Alfredo Martínez, em diuen que et pregunti si a semifinals de Copa, si passés el Barça i el Madrid, si somies amb una semifinal amb el Barça o et faria por? A mí no me hace miedo enfrentarme al Barcelona, lo hemos eliminado muchas veces en la Copa y en la Champions. Es decir, me da igual, pero yo lo prefiero en la final. ¿El prefereixes a la final, eh? Lo prefiero en la final porque entonces cuando crecéis como siempre, luego vendrá Bale y os hará una carrera por la banda y os mete un gol y se acabó vuestro rollo patatero. Sobra. Bueno, mira. És fàcil robar un partit. Sí. El escenario es... A mi em diuen ara que sí, que ja va el sobre verd del programa. El escenario es verano del 2013. El Barcelona firma a Neymar. Y en el entorno de Leo Messi existen dudas de que Neymar vaya a ser la nueva primadona y el club se vuelque en él en detrimento de Messi. Y esas dudas que asaltan a Messi llegan a conocimiento del Real Madrid. Y a través de unos intermediarios le hacen una oferta a Leo Messi de pagarle los 250 millones de euros en verano del 2013. ¿Al Real Madrid? Al Barcelona.
250 millones de euros de cláusula. Al futbolista le prometen evidentemente una ficha de 23 millones limpios por temporada. Jorge Messi y el entorno duda, porque veía que era una situación que no sabían por dónde iba a salir, si Neymar iba a ser la nueva estrella, si el club se iba a volcar con Neymar. Y después de darle muchas vueltas, el 29 de agosto, en el restaurante Rías de Galicia de Barcelona, curiosamente regentado por unos socios de la familia Messi, la familia Iglesias, que tienen ahora con él en común el restaurante Bellavista, se citan los representantes en nombre del Real Madrid, ningún empleado del Real Madrid, un abogado y Jorge Messi. Y ese día, Jorge Messi le dice al Real Madrid que no quiere nada. Amb un sou descomunal. 23 millones anuales limpios. Bueno, después de... temporada. Año 2013. Y una cosa, Sí, espérate. no ha sido la No ha oferta sido. más grande a la que ha tenido que renunciar Leo Messi por seguir en el Barça. Y esto te gustará a ti saberlo. Sí. La oferta más importante que tuvo Messi en todos los tiempos fue la temporada pasada el Manchester City. Le dijo, aguanta el contrato y si el 30 de junio de este año eres libre, los 250 millones que nos ahorramos, cobrarás 100 millones por temporada. Con la gran ventaja de que hay un 15% de derechos de imagen menor en Inglaterra que en España, con lo cual ganaría a mayores 15 millones de euros. Ofertas del Manchester City, la más grande, del Chelsea, del Manchester United i del Paris Saint-Germain en els últims 5 anys. I perdona, però 100 milions, i quan guanya el Barça? No ganaba nada. Si agotaba contrato no ganaba nada. No, que guanya. Pero esto es ahora. Pero es que allí, con el 15% de derechos de imagen... Lo del City era ara. Sí. Ara. I li donaven la quantitat que li donaven. Pero encima se ahorraba... Què guanya ara el Barça? Pues Què casi. guanya ara amb Messi? Casi. ¿Y cuál era la diferencia? Sí, pero ahora, en la última revisión del verano. Pero es que encima se ahorraba 15 millones anuales por los derechos de imagen en ya Inglaterra. te digo que quien te ha pasado la información te ha tomado el pelo. ¿Ah, sí? Ya te lo digo así de claro. No. Ya te digo que el Madrid... Cuando tú me demuestres que es falso... El Madrid, yo si quieres te lo demuestro. Yo te he dado yo te he dado información de un lugar yo no digo y que de unas tú no personas. que no estés dando una información que te la hayan dado. Yo he dicho, si me has escuchado... No, esto es verídico, que quien te ha pasado la información te ha mentido. No ¿En digo qué que estés sentido? ¿En qué mintiendo sentido? tú. ¿Cuál Yo he es dicho que te han dado... porque el Madrid no estuvo interesado por Messi. Y cuando tú estás hablando de esa reunión... Primero, hay un mail que lo confirma. Hay un mail que lo confirma. No, me parece muy bien que lo puedan confirmar. Pero quien fue a por Messi ese año, y no solamente fue a por Messi, sino que el padre de Messi fue a hablar con esa persona, fue del PSG. Yo te digo que el Madrid... y se reunió con el jeque del PSG. Me voy donde quieras, a demostrarte que el Madrid, en el año 2013... No con el Madrid, porque el Madrid no le iba a pagar a Messi, Escolta, al Barça 250 millones informació ni a Messi 30 millones. supercontrastada per Alfredo Martínez. Anem a donar-li una alegria, no, al Villarroya? Anem a donar-li una alegria perquè jo tinc aquí un sobre pel Villarroya. Vermell. Sí, es un sobre vermell. Lo que pasa que Villarroya, esto no te lo tomes muy en serio porque igual te emocionas de verlo, porque no lo has visto en tu vida, Ni lo verás, ni lo verás. Lo que saquéis vosotros me emociona muchísimo. El Madrid ya tiene a Messi. Sí. Tiene a Messi medio sin ganar nada, es lo que tenéis. ¿Qué chiste? A ver, ¿Qué te parece? Ya habéis hecho el chiste. Esto te lo guardaremos para que te lo cuelgues en la mesita de noche. Cuando en mayo levantemos la tercera seguida, entonces lo sacas. Tu predicción de que el Madrid va para arriba, una de las últimas veces que vine aquí, y el Madrid va para arriba, el Madrid va para arriba. El Madrid va para arriba, todavía no ha perdido ningún título. Todavía no ha perdido ningún título. Sigue prediciendo. Todavía no ha perdido ningún título. Acabará desapareciendo el Madrid como siga. Bueno. Avui és un dia especial. El nostre director, el Marc. I l'Albert no direm quants anys fa, però No, fa uns quants. 40 I jo t'ho dic més d'una vegada, Albert. Jo vaig créixer veient-vos al Rondo i també t'hem preparat un regal una mica més especial. Gràcies a tot l'equip. Una abraçada. Tenim un equip al Rondo increïble. I unes El Marc, imatges, el Dani, el Mojica, que tampoc Juan et Carlos. pots perdre, Albert. A veure. Sí que funciona, eh? Per avui, Albert, hem preparat un programa d'aquells que agraden molt al nostre públic. Per xupar-se els dits, no? Si vosaltres no aguanteu la pressió d'estar a aquesta banqueta... Demanaria un fort aplaudiment. Vols que faci màgia? Sí. Luis Enrique. ¿Estáis contentos con el sorteo de la Champions League?
¿Pensáis que los rivales que nos han tocado son fáciles o difíciles? I faria com els Teletubbies i diria una abraçada! Hi ha molts culers avui, sí? Ja en som-hi, ja en som-hi. Ets tu l'admirador. Adéu-siau, gràcies! Què t'ha semblat, Albert? Recordar els primers rondos, no?, amb el Xavi Díaz. El primer, pràcticament, Ha plogut molt des d'aleshores, però vaja, un plaer poder compartir aquesta etapa amb tu. Gràcies, facis molts més. M'estic emocionant, Amb Mega TV, moltes gràcies, i amb Televisió Espanyola per aquesta nova oportunitat del Rondo. És el millor regal d'aniversari que ens han renovat i que seguim. Per molts anys. Gràcies. Ens trobem el dilluns. Escolta'm, li donem un tros al José Miguel o no? Un tros al José Miguel. Villarroya, per tu també. Escolta, doncs res, un plaer celebrar-los per molts anys més i fins la propera, ja també. Ja, seguir. Ens dona temps de fer una porrita ràpida, ja que tinc el director aquí? Doncs això s'haurien de dir els regidors. Com queda l'Espanyol-Barça? Un 0-2. Un 0-2. I el Solsona què? Estàs passat. Escolta'm, que jo tinc aquí el premi gros, Solsona. Ara ens mengem el pastís. Gràcies, adéu-siau. Bona nit.